Convocats 5 dies de vaga a l'IBE Salut durant el mes que ve. Seran els dies 12, 14, 18, 20 i 22 de maig. Ho han decidit avui migdia en assemblea els delegats de Sanitat de Comissions Obreres, UGT i Central Sindical Independent de Funcionaris, el CESIF. Principalment els treballadors protesten perquè en la darrera mesa de sanitat es van retornar els plusos de la carrera professional al personal sanitari, però diuen el personal no sanitari en va quedar totalment exclòs i això pensen que és discriminatori.